Hola, em dic Lídia Mas Llorenç, pintora de Cassà de la Selva i participo al Barcelona Dibuixa. Us proposo un taller que podreu trobar a la Fundació Vilacases. L'he titulat Estampem abraçades i concretament el farem al pati de Can Framis. Doncs el taller que us proposo, que és d'estampar abraçades, evidentment l'abraçada és el tema d'enguany, es tracta d'una manera diferent d'encarar el dibuix. Però aquest dibuix és molt petit. L'hem fet amb aquest pinzell. Penso que podem fer-ho més divertit si a la Fundació Vilacases us espera un plàstic ben gran i unes brotxes i uns pinzells d'aquesta mida perquè pugueu caminar a sobre del vostre propi dibuix. Compte amb les sabates, que es puguin embrutar. I voilà! Ja veieu que us he fet una mà que té moltes ganes de dibuixar. Ens veiem al Barcelona Dibuixa, a Can Framis.